A vegades el futbol és capritxós i vol que un partit poc lluït es decideixi al minut 89. I pels locals, en una falta escurada a la banda esquerra de l'àrea que rematava amb efecte per sobre l'escaire dreta. Un contundent 2-0 al Sant Gabriel, per s'havia avançat, però que aconseguia recular a temps per blocar l'esfèrica. Ciutat que representem i la samarreta que defensem a tercera divisió, com van fer els ibers, els seus primers pobladors. Rere les màscares de ferro pot amagar-se la por, i la millor forma de dominar-la és un desafiament com el d'enfrontar-nos al Sabadell de segona A. It's beginning to look a lot like Christmas. Donde vamos a seguir formando a nuestros niños y niñas. Sure, it's Christmas once more. I que milita a la tercera divisió en el grup 30 Club. Cristina Gómez, fisioterapeuta. L'any passat. Primer de tot és que en 2 o 3 anys l'equip s'ha d'assentar en aquesta categoria. Ascender. Mi nombre es Gerard Estelle Cortina, tengo 32 años. Mi nombre es Carmen Llera, tengo 27 años, vengo de la Escola del Fútbol Moncada y mi posición en el campo es central. He venido a Sardañola para subir a preferente. Del Sardañola. Qué grande es ser pequeño. Hazte socio del Sardañola. Qué grande es ser pequeño. Hazte socio.